Rubén Pellejà, professor de l'Institut Jaume I. Molt bé, doncs ara farem unes preguntes. Per començar, quins estudis tens? Geografia, Història i Arqueologia. Molt bé. I a quina universitat vas estudiar? A l'URB, a la UNA. Molt bé. I de quina matèria ets professor? Història i Geografia. Clar. A quins cursos fas matèria? Aquest any primer i tercer, per això. Molt bé. I quant temps fa que ets professor? 7 anys de professor. I quant temps que fa que ets professor aquí a l'Institut Jaume I? 6 anys. Molt bé. I per acabar ja l'entrevista, a qui li passes? A la L. Moneda.